una miqueta perquè totes les classes se pogueren connectar, esperem que totes estigueu connectades ja. I, bueno, com sabeu tots, avui és el Dia del Llibre, que és una data molt, molt especial per a nosaltres, i aquesta data l'hem volgut celebrar amb Alejandro Andreu, que és un company nostre del segon de batxiller d'Humanitats, i amb Marcos Aliaga, que tot el món el coneixeu i que és el conserge de la nostra escola. El motiu per el que hem volgut celebrar aquest dia amb Alejandro i amb Marcos és perquè recentment han publicat la seva primera obra literària o el seu primer llibre. Alejandro ha publicat aquest llibre, que és La suerte de los perros. Els dos llibres els tenim així, ¿vale? I Marcos ha publicat El último maestro. També ens agradaria aprofitar aquest moment per felicitar a Carmen Aguilar, que és una companya de segon de batxiller també, però en aquest cas és de segon de batxiller científic, i voldríem felicitar-la pel reconeixement que ha rebut guanyant el Premi Sant Bori, amb el seu relat titulat Marees indelebles. Sense més, passem a conèixer els protagonistes del dia. Sí. Tots ens coneguem de veure-los per el centre, però per conèixer-los un poc més en profunditat, Alejandro és alumne del segon de batxillerat, Humanitats, tu estàs amb nosaltres des de primer d'ESO, i a banda de dedicar-se, òbviament, a intentar treure el batxillerat i preparar el seu accés a la universitat, i d'iniciar-se en el món de l'escriptura, en la qual està formant-se per a fer-ho bé. Ell mateix es defineix com a dibuixant, crític expert, també en formació en cinematografia, i a més també s'ha fet els seus inicis en la música, a través de la guitarra i del teatre. D'alguna manera està fent carrera per a ser un humanista renaixentista. I per altra banda, Marcos, no sé com concepte, té 44 anys i d'uns anys treballant amb nosaltres, el veiem quotidianament en el col·le, és tècnic d'electrònica i, a més, és alumne del centre. És un apassionat dels còmics de Tintín i de les aventures del Corsari de Fer. A més, durant un temps va ser al cap de la redacció de la publicació Centelles, per la qual encara col·labora de tant. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Y bueno, a ver, yo sé que puede resultar un coñazo porque a lo mejor no os conocéis, es un interés muy reducido, no con mucho que ya que ver, pero que voy a intentar hacerlo lo más ameno posible y todo. Muy bien. Bueno, comencem. Per què escriure? Què vos hem trobat? Què? Yo no te río, pues, a ver, primero porque soy muy pobre como para hacer una película o una serie y por amor a la literatura. La novela que yo he hecho considero que es una novela muy visual, mucho más estilística que narrativa. Entonces me hubiera gustado hacer algo en formato visual, pero claro, no tengo las capacidades, entonces me desenvolví en la literatura, que es también con lo que más me he criado. Y ahora todo este tiempo que he dedicado en mi infancia. Bueno, yo, la lectura es ahí, hasta ahí. Pues la lectura es un hobby, realmente. Empezó por la curiosidad y bueno, la curiosidad vas investigando y al final llegas a un punto en el que tienes tantos datos de un tema que dices, me da para un libro. Y nada, en el momento que tienes un punto de salida y un punto de llegada, luego todo fluye y todo sale. Alejandro i Marcos, des de quan sentiu la necessitat d'escriure? Bueno, yo escriure, la veritat és que sempre m'ha agradat. Jo, així en el col·legi, pues, en la EGB no s'educava molt bé a escriure, no fer faltes, parlar, escriure bé.
Realment, quan comences a escriure més seriosament estan de la revista, la publicació. Entonces, jo era el redactor jefe i necessitàvem seccions i bueno, pues jo vaig agafar una secció i a partir d'ahí. Es que no se está escuchando nada, está todo distorsionado, se oye todo. ¿Y por qué se distorsiona? A ver, ¿se oye bien? Tú pones el micro. Y se pasa la milla y no se pasa, es que se hace Debajo de la milla. Si lo ponéis así, damos reputa. Vale. Ya la pena ganar. Vale. ¿Vale? ¿Así? Ahí. ¿Vale? Se te está oyendo, súper. Ahí, perfecto. Pues estupendo. Pues bueno, como iba diciendo, todo nació con el hobby de Tintín y un buen día surgió el tema de la alquimia, del misterio, manuscrito Boyle y tal, y a fuerza de investigar, salió casi sola la historia. Pues en mi caso es porque le dedico mucho tiempo al cine, a la literatura, a todo esto, y me di cuenta de que lo que a mí me gustaría sería homenajear todo este contenido que tanto consumo. Y nada, y que la literatura era una forma muy bonita, era hacer cartas de amor a otras obras, de hacer el cine. Me parecía muy bonito. A mi hi ha una cosa que m'agradaria. Perquè quan penses en la gent que es dedica professionalment a l'escriptura, doncs són gent que li dedicarà com una jornada laboral, no? És a dir, tindrà el seu sí, de boles, que dedicarà a investigar, a escriure, a refer, a corregir, a tornar a... Però clar, quan tens un horari laboral o escolar, en el teu cas, en el qual, doncs, bueno, està la feina, hi ha unes hores de treball, hi ha una família, hi ha una parella, una nòvia, una dona... D'on se trau temps material i capacitat de concentració i capacitat de dedicar-hi una energia, com se fa? Perquè, clar, suposo que requerirà un esforç important. Pues en mi caso no resultó un esfuerzo muy grande. Yo escribía los ratitos que tenía libres, que estaba en el metro, escribía, que estaba esperando recibir cualquier papel de cualquier cosa, escribía en cualquier momento muerto que tenía. Y poquito a poco, sin prisa. Sí, sobre todo sin prisa. Yo es que para escribir el libro he estado 13 años, entonces, claro, quitándose horas de sueño, buscando huecos, espacios por la noche, acostándose muy tarde, despertándote de repente a las 3 de la mañana teniendo una idea y corriendo a buscar una hoja para apuntarla. Bueno, pues ahí se encuentran, al final los momentos, si los buscas, los encuentras sacrificando otras cosas, sobre todo las de sueño. I una altra curiositat, perquè al final tots els artistes, tots els escriptors, músics, etc., tenen influències, no? I hi ha una mà d'altres artistes. Quines són les influències en el vostre cas? Quines fonts d'inspiració, altres escriptors, que han sigut importants en la vostra formació, en el procés creatiu, no? En fi, quins són els vostres referents en general? Jo, en el meu cas, m'he llegit i rellegit diverses vegades totes les històries de Sherlock Holmes, m'encanten. A part, també m'agrada molt el cine i les pel·lícules d'Indiana Jones, todo este tipo de aventuras, en busca de la perdida, es un corazón verde, todo este tipo de películas me encanta. Entonces, al final, lo que te agrada y lo que vives es lo que plasmes y el mío libre es una aventura fantástica, pero una aventura, me encanta. Aparte de los cómics, el Corsario de Hierro, que hablaba de esto antes, que es un corsario que corre con toches más, hasta en África, en Asia, en Europa. Todas las influencias al final van a parar a lo que escribimos. Pues he dicho que no quiero ser coñazo, pero me voy a extender un poco. Como he dicho, es una carta de amor a un cine que me gusta mucho, que es el noir, el pulp, el de mafiosos de Trump. Y hay influencias, pues Martin Scorsese, todas sus películas de los 70, El Rey de la Iglesia con el cine King en España. Es que hay innumerables. Y luego, más allá de lo que va la novela y cómo trata, a la hora de escribir, pues he tenido referencias de todas las disciplinas. No sé, Casey O, por ejemplo, o Rafael Lechuski, que son
letristas, raperos, pero Joaquín Sabina también me ha ayudado, es que cualquier cosa. Y eso. De hecho, en tu libro, vamos, hay una red ahí larguísima de todas esas influencias y se puede encontrar de diferente tipo, ámbito. Bueno, pues ja que estem així tots, estaria molt bé que Marcos, per exemple, ens contarés una miqueta de què va el teu llibre, sense fer spoiler, per favor, perquè jo encara no me l'he llegit i l'he llegit, però sí, que ens digués si a veure si algú li fa el poquet i també se'l vol llegir. Bueno, El último maestro es una aventura. Está ambientada en el año 1947, 2 años después de que acabara la Segunda Guerra Mundial. Y lo que pasa es que la aventura realmente comienza entre el siglo XII y el siglo XIII. ¿Vale? Allí es comienza a haber un movimiento, que es la alquimia, que son una pseudociencia, que ningú vol acceptar-la com a ciència, quan realment tenen descobriment molt important, la pólvora, l'antic del paper. Entonces, hi ha un monje franciscano, diuen Roger Bacon, un personatge real, que ha aconseguit un avanç molt important, que és fer una aleació de substàncies que ha aconseguit curar ferides i busca anar més enllà i buscar un remei per a totes les enfermitats. Entonces, això, en aquells segles, hi ha molta gent que vol ocultar-ho perquè això, si es queda abans, seria difícil de digerir per la ciència en concret. Entonces, té moltes persones que volen apoderar-se d'aquests avanços, ¿vale? I ell vol defendre-ho. Entonces, com en aquells segles els alquimistes eren perseguits, inclús executats, encarcelats, pues ell continua en els seus estudis i aplega a l'època actual en la qual hi ha una família que és contrària als Bacon, en aquest cas, que vol apoderar-se d'aquest secret per a fer-lo seu i que ningú puga disposar. És una lluita entre bé i el mal, a veure qui logra guanyar sobre l'altre, però l'he dut fins al nostre temps, fins l'any 47, perquè en aquesta època, recent passat la Guerra Mundial, m'interessava també tratar aspectes no sols de la història pròpia del llibre, sinó de l'època en la que està ambientada, ja que és el llits que ensenyi també, perquè la majoria de persones, de localitzacions, carrers, mapes, cotxes, tot és tot real. De fet, jo he estat més temps recopilant informació que escrivint realment. Perquè si vols fer una cosa que estiga bé, té que ser real, fiel a lo que l'època està ambientada parla. I és una aventura, és Indiana Jones, aventura, buscar, aquí, allà, i fantasia també. Els joves es poden atraure i que de pas aprenguin. Molt bé. Pues, igual que Xusas, jo no me l'he llegit, però vaig a ficar ja prioritari perquè aquestes històries, com has comentat, van al llarg del temps. Recordo que fa uns anys vaig llegir un llibre que es deia El Ocho, que també era un recorregut, era en aquest cas un objecte, no? Que passava al llarg del temps per diferents mans de personatges històrics i em va agradar moltíssim. I ara estaves parlant i ja m'estava ahí picant això que... Sí, i a més, Marcos, jo he de dir que així en l'escola... La bateria. He de dir que així en l'escola ha hagut gent que ja s'ha llegit el teu llibre i que jo ja he sentit molt bones crítiques al respecte. O sigui, m'han parlat molt bé i jo m'he acabat de llegir el llibre d'Alejandro i ara que ja he acabat començaré amb el teu. Pues
debes el micro a pegar también. Vale. És que des d'ací ja se sent quan... Pensa, comprova que se veu. Jo no estic veient. Comproves que està en mòbil. Vale. Disculpeu perquè ha hagut un problema tècnic i creiem que s'ha desconnectat del MIT. Esperem que tot el món pugui rebre'ns. Estava dient que jo he llegit el llibre de Marcos i que no he llegit el llibre de Marcos, però que ja tenim algunes referències i que hi ha gent del col·le que l'ha llegit i que està fent ja molt bones crítiques perquè li ha agradat moltíssim. I, volia preguntar-li a Àlex per a que fera una miqueta també la seva explicació del seu llibre i ja sabem que el de Marcos és un llibre d'aventures, d'història ficcionada, podríem dir. En canvi, el llibre d'Àlex és molt diferent, és completament diferent, però que ho conta ell mateix. ¿Sí? ¿Se me oye? ¿Se me oye? Vale. Pues mi libro recorre 50 años, desde 1909 hasta creo que 1960 justo, y retrata la infancia y maduración, la adolescencia, vejez, de un grupo de críos, porque empiezan siendo críos, que se meten en la delincuencia. Estamos hablando de Estados Unidos en los años 10, en una época muy negra, y bueno, y relata un poco eso. Son los dualismos, sobre todo, entre esos niños y esos viejos que acaban siendo. Y bueno, no sé, es todo el rato paralelismo, todo el rato. Y también retrata un poco la decadencia de esos Estados Unidos, cómo esas bandas en aquellos años eran casi justicieros y cómo pasan a una etapa de oro para decaer totalmente y acabar todos, pues, como lo que gusta. Una de les coses que m'ha agradat del llibre d'Àlex és que en cada capítol, al principi, en vez d'haver un títol, perquè realment no hi ha un títol, el que hi ha és una peça musical, una cançó de diversos autors, de diferents estils, i això també és una mostra de les influències musicals que ell ha tingut i que d'alguna manera quan estàs llegint el capítol pots posar-te la cançó mentre llegeixes el capítol i és com la banda sonora del capítol, no? De manera que des del meu punt de vista, Alejandro, el de Marcos no puc dir-ho perquè encara no l'he llegit, però des del meu punt de vista Alejandro ha fet un llibre amb certa complexitat. Complexa perquè vol relacionar en el temps, el passat i el present de les persones adultes, els protagonistes de la història, que són com una banda de xiquets, i també ha volgut ficar-li una banda sonora. Imagina que per el que tu has dit, Alejandro, sobre el fet de que no has pogut tindre diners encara per a fer una pel·lícula, però no volies oblidar-te d'aquesta banda sonora, ¿no? De hecho, además de las canciones, los personajes, para describirlos físicamente, es decir, el rubio Saltestar, los comparaba con actores muy famosos de estas películas. Uno era Bogart, otro era De Niro, Al Pacino. Sí, realment, a més, que ell me corregís si m'equivoque, una de les camins que ell vol explorar és el guionatge cinematogràfic i realment és un llibre molt cinematogràfic, o sigui, que podria desembocar en una pel·lícula o alguna cosa així, perquè a més és molt descriptiu en aquest sentit. Jo ara estava parlant d'aquesta evolució de la societat americana i estava pensant en un dels seus referents cinematogràfics que és Scorsese i en Gangs of New York, la pel·lícula, que descriu molt bé aquesta decadència del moment. Molt bé, Marcos ja ens ho ha contat un poquet, quan ha parlat del temps que ha dedicat a escriure, d'aixòs 13 anys que ha estat aquest llibre, la seva obra en el forn, ara Alejandro ens ho contarà també, però a mi el que ha dit ha dit una cosa que m'ha cridat l'atenció, és a dir, i potser per propi defecte, com se pot ser tan constant durant tant de temps per al final acabar alumbrant una obra, no? És a dir, dir, bueno, com me marque un blau, si
que no me marco un clar, o vaig a llegirà? Com m'has desenvolupat tot el procés? Bueno, sí que és de veres que jo he estat 13 anys escrivint-lo. També és de veres que vaig tindre 2 anys en el qual l'expiració, que l'expiració podrà dir ell, va i ve. Les ganes no, perquè la il·lusió i les ganes no, però l'expiració sí. En aquests 2 anys de falta d'inspiració d'aquest llibre vaig escriure el segon, el tinc ja preparat, però tens que aprendre a separar. O sigui, no, sí que sé com vull que acabe, però no sé com vull que continuï. La part que és i t'enfoques a altres coses. Jo vaig escriure el segon llibre. Després vaig reprendre perquè és el que jo volia fer. Jo sabia des d'on volia eixir i a on volia plegar. I a partir d'ahí n'hi ha que ser constant, després far la història, la far més directa, després penses, sí, però vaig a deixar coses més clares, o vull posar-me més dins i vas fent camins que al final tots és com una carretera, o agarres l'autovia o agarres la secundària que va fent curves i al final plega. Pues això és el que n'hi ha que fer. És constància, ganes i no perdre la il·lusió. Jo mai havia pensat que l'anava a publicar. Jo sabia que jo me l'anava a enquadernar per mi, per tindre-lo. Això ho tenia clar i de fet tinc una edició feta en A4 impresa en la cara i enquadernada en lazo. Te vull dir que si el tinc, després no té res que veure. És que personatges i situacions tot canvia, perquè quan te poses en el món editorial, entonces és quan es comença a perfilar tot i a fer una obra que realment algú vulgui posar el seu nom, el seu logotip editorial en el que tu has escrit. Ara escoltant-te m'ha eixit una qüestió. M'ha cridat l'atenció, m'ha preocupat que apuntaves que en algun moment és necessari posar-se la pell del lector. És a dir, quan escriviu, no se corre el risc de que, com tu tens les coses en el cap, al contar la història hi ha coses que tu dones per enteses que potser el lector no les captaria, i fa necessari, el que tu dius, no? Ampliar determinades coses per a poder donar explicacions, etc. Sempre. És més, jo el llibre, tant s'ha d'escriure-lo, quan vaig acabar d'escriure-lo, en una de les 8, 10, 12 edicions que li he fet, en la primera, me vaig donar compte de que el que havia escrit al principi no m'agradava. No m'agradava l'estil, perquè clar, un es comença 13 anys, l'acaba 13 anys antes, escriu diferent que quan acaba. I a mi me toca refer les 2 primeres parts del llibre, me toca refer-les senceres, perquè no m'agradava gens. No havia donat un duro, vamos, ni per encendre el numeral. I després t'adaptes a lo que ja estàs fent i el modifiques, però sempre ficant-te en la pell del que té que llegir. Una cosa és el que tu vulguis dir i una altra cosa és el que vulguis que entengui. Això és independable, és que sí o sí. Sí, no, yo iba a decir que a mí me pasó algo muy parecido. Yo, y lo con la pregunta. Yo creo que estuve 7 meses recopilando información mientras escribía. A los 7 meses llevaba un 60% de lo que iba a ser la novela. Y lo leí, no me gustó nada y lo borré prácticamente todo, dejé muy poquito. Y entonces ya la reescritura tardé, pues, no lo sé, 3 meses, diría, entonces un año, más o menos. Sí, de fet, jo recordo que Alejandro ens vas donar un esborrany de la teva obra i passar l'estiu i quan tornaren va ser, no, lo he cambiado todo. Es que no, lo he cambiado todo. I va ser tot. I sí, realment és distint, no? Una altra pregunta que us volíem fer és quines són les satisfaccions que us ha portat l'escriptura. Entenem que això és una passió, perquè escriure una novel·la de moltíssimes pàgines com la de Marcos o una novel·la com la de... Clar, tan intensa, és perquè us apassiona. Aleshores, quines satisfaccions heu trobat amb l'escriptura? Pues, joder, para empezar, una vez lo tienes en papel, como decía, ya editado, es una sensación increíble. Realmente es como estar... Yo empatizo mucho con las madres ahora. O sea, imagino cómo tiene que ser un barco, tiene que ser...
toda la transición ahí. Y es un poco eso, el tener algo acabado totalmente tuyo y que viene, sobre todo que viene de dentro, y que has dejado muchas partes de ti en él, entonces es muy, te sientes muy realizado. Claro, es que al final te cueste 1 año, 2, 3, 15, lo que sea, pero ahí hay, en mi caso hay 13 años de mi vida. O sea, todos los momentos mejores, peores, más altos de ánimo, más bajos, todos están ahí reflejados, porque conforme vas escribiendo, conforme te sientes, escribes. Luego guiños a lo que quieras, porque tú escribes por lo que quieres y lo hacen los niños a quien quieras. Yo, guiños a mi familia hay en numeraciones, en nombres, en calles, en todo. Entonces, es una satisfacción. Yo recuerdo que mi hija, cuando recibí los libros, los primeros 50, abrí la caja y me quedé con la boca abierta y mi hija me hizo 2 fotos separadas, casi 2 minutos, y las pasabas y parecía que fueran consecutivas. O sea, la boca abierta como cuando ves a tu hijo nacer, hablando de distancias, pero es algo que dices, jolín, ahora lo he conseguido, ahora me lo creo. Claro. No, això és una cosa que m'imagine que efectivament ha de passar, no? El fet de que quan ja tens el llibre en paper és quan ja te creus el projecte, no? I volia fer-vos una pregunta. El vostre llibre acaba d'eixir fa no res, fa uns mesos. Quants llibres en paper, quants heu editat? La primera edició, quants exemplars té? Jo, la primera edició eren de 200. ¿Vale? Jo vaig rebre uns quants a l'editorial, perquè se poden comprar a partir en Dongbook, en l'editorial se poden comprar en la tienda online. Jo físicament que jo he tingut jo, ja duc en venda 125. 125. Pareix una tonteria cara als milions dels grans escriptors, però jo ni soc un gran escritor ni pretenc ser-ho, però sí que és de veres que, si has fet alguna cosa i a la gent li agrada, a mi el que més satisfacció em dona és, perquè jo antes de publicar-lo el llibre li va donar a la família, però jo de lo que te puc dir la família, n'hi ha vegades que per no frustrar-te, però quan ja comences a rebre de fora, de gent ajena a tu, i crítiques, i me gusta, y sí, y tal, y no tiene prácticamente fallos, ninguna falta de ortografía. Es una satisfacción. Pues en mi caso, al ser Amazon, pues es diferente, porque es como cuando compras un coche que te hacen el coche conforme lo pides. Entonces, no, te diría que sigue siendo la primera edición. Y... A més, el teu llibre se pot descarregar online. Sí, también, tiene formato físico y digital. Y... Aquí. Ah, sí, la cantidad de... Pues ahora mismo creo que ya me he librado de 100, también como tú, 120, 130 ejemplares entre digital y físico. Estupendo. Y eso. Molt bé, i de nou Marcos s'ha avançat un poquet a l'entrevista i ja s'ha dit que sí, que ja té en el forn, ja té el procés ja molt avançat, una segona obra, ¿vale? I ara, pues això, comentar-vos, preguntar-vos, i Alejandro, desde luego, pues, ella ha manifestat que sí que és un camí que vol continuar explorant, i quina idea teniu, quina és la perspectiva de quan podem esperar una segona obra per la vostra part. Pues al igual que me pasó con este libro, que llegué a la idea de este libro mucho después de hacer intentos de muchos géneros y cosas. Ahora tengo muchos proyectos abiertos, no sé cuál acabará por hacerse. Tengo, yo qué sé, una novela de terror, un poemario, tengo muchísimas cosas por ahí, un cómic también, yo qué sé, de todo. Bueno, yo en mi caso, como os he dicho, en 2 años de falta de inspiración para el primero, escribí el segundo, que no tiene nada que ver con el primero, vamos, no se parece en nada. Y ya lo podía haber sacado porque está terminado, estoy terminando de revisarlo porque me imagino que te habrá pasado, cada vez que lo revisas, la primera cambias cosas, la segunda, la tercera, y cada vez hay un momento que tienes que parar porque si no seguirías cambiando. Está preparado ya, pues cuando acabe la promoción de este, pues igual al año que viene. Y luego ya el tercero, que sí que lo tengo ya más con pinzas, sobre una expedición al Aneto,
Eso la tengo pues más parado ahora porque, pues claro, la promoción de la revisión del otro y tal, pero bueno, son proyectos que ahí están. Uno sí que verá la luz, el otro no lo tengo tan claro. Y hay gente que me ha dicho que le ha gustado que sí, me animo con una segunda parte. Y otros 12 años, no sé yo si me haré, no lo sé, hay que pensarlo. Bueno, pues la gravació d'aquesta entrevista l'hem a guardar com a or i d'ací uns anys, quan estiguem replegant un planeta o alguna cosa així, pues, nosaltres penjarem en YouTube i se farem virals, no? Molt bé. Ja per acabar, ara sí que és un missatge directe a l'audiència, no? Què li diríeu a l'alumnat, als companys i a l'alumnat que s'està veient i que, bueno, que se puguen haver plantejat que els agrada escriure, potser pensaments, diaris, que estan començant a plasmar sobre paper o a nivell informàtic coses que es venen al cap, què els diríeu? Quin missatge els enviaríeu per animar-los a explorar aquesta via d'expressió? Pues que escriban simplemente, que no tengan miedo a fallar, a cometer errores, a hacer historias pobres y malas, que tienen que hacer historias pobres y malas para llegar a algo que de verdad les guste, pero que no cesen, que sigan y sigan y sigan. Y el tiempo que requieran y probando todos los estilos. Bueno, el que no lo intenta no lo consigue, eso está más claro que el agua. Y hay muchas veces que caes y te levantas y es lo mejor. O sea, hay que ser constante, hay que tener ilusión, hacer las cosas con gusto, hacer lo que te apetezca, porque al final es tu obra, no tienes que intentar agradar a nadie, tienes que escribir lo que tú llevas dentro y conseguir que los demás te comprendan, no querer complacer a nadie. O sea, te tienes que complacer tú y lo que escribes tiene que ser tuyo. Y luego, una vez consigues eso, intentar, pues, no sé, por ejemplo, en mi caso, que ya que lees, aprende. Porque si son historias planas que no te llevan a ningún sitio, sí, terminan calzando mesas. Yo creo que esto, que yo lo he enfocado también a partir de niños de 11, 12, 13, porque esto no es adulto ni mucho menos, que tengan gusto por lo que trata el libro y que aprendan. Mucho o poco, pero que aprendan. Tiene que servirle y es un placer, además, escribir es una pasada. Bueno, doncs, felicitacions per la vostra recent publicació. Ojalà tots els projectes que teniu en ment puguen realitzar-se. Ojalà, Marcos, en breu pugues publicar aquesta segona obra que ja està acabada i que tu, Alejandro, pues que tots aquests camps oberts que tens, que pugues donar-los una llarga vida, no? I, bueno, moltíssimes gràcies també a vosaltres perquè, bueno, sabem que hi ha hagut alguns problemes tècnics, però, bueno, esperem que hàgiu pogut escoltar bé tot el que han dit els companys i els membres de la família de Sant Bertomeu. I, des de luego, si alguna persona volguera llegir el llibre d'Alejandro o el de Marcos, podeu fer diverses coses. En primer lloc, a Alejandro li podeu demanar el seu llibre. Ara que el tenim en el col·le, l'any que ve probablement ja no estiga, doncs li podeu demanar a ell. Esperem que no estiga el curs que ve. Podeu també demanar-lo, si el voleu digital, el podeu descarregar des de... Vale, pues el podeu descarregar des de la pàgina d'Amazon. I Marcos, el llibre de Marcos, El último maestro, el podeu comprar en la llibreria Carlín, d'ací de Godella, o també el podeu demanar a l'editorial Donbook, és www.donbook.com. Si alguna persona volguera demanar-li la d'ell personalment, ell també el podria portar al centre. I dedicar-lo, per suposat, amb una dedicatòria, per suposat. Així que, sense més, acabem aquesta presentació del llibre i moltíssimes gràcies per la vostra paciència i per haver-nos acompanyat en aquest moment tan especial. Thank you.